pato, conill, pollastre, l'arròs, oli, sal, vi roig, safrà, batxoquetes i fesols de garrafa i caragols. Que no estiga massa cuita la carn, que la verdura tampoc tinga massa cocció i al final, per supost, li poso les pilotetes i el pebre roig. I les pilotes de magre, en espècies, li fiquem canella, li fiquem llima ratllat. Carn de pollastre, carn de conill i una miqueta de costella perquè doni bon gust a la paella. La carn, quan ja està ben doradeta i ben d'això, la partim als costats i fiquem la batxoqueta de trencar i el garrofó i tabella. L'oli d'oliva, en quant a la ferradura seria el garrofó, batxoca i tomata. Batxoca de trencar, batxoca de desfer, batxoca de garrofó. Carxofa, batxoques. Això és la fruita ideal per la paella. I batxocons. Sal, espècies, el pimentó, de vera, i un poc de safrà. Li afegim la tomata ratllada natural, que si pot ser d'aquí de la comarca, doncs millor que millor. En acabant li fotem la picadeta d'all i li fiquem aigua. Le añades el agua, que reduzca. Cuanto más agua añadas y más reduzca, más sabor cogerá. Tire aigua, li done una primera bullida, 3, 4, 5 minuts i li tire l'arròs ja. Arroz de grano medio, el arroz típico de la albufera valenciana. Llavors li posa com un menollet xicotet de farigola i romer, però molt poquet, no tens de passar. Si no se li dona els tempos a cada cocció, la paella no resulta. Necessites llenyes que li donen una combustió ràpida perquè té que alçar el bull molta pressa. I es queda l'arrosser soltet i de molta categoria. El taronger li dona un perfum especial a la paella perquè té aquest aroma, no? La paella valenciana, a part de ser un menjar tal qual, té una part social i lúdica importantíssima. Jo vaig aprendre de ma mare i ma mare va aprendre de sa mare.